Mireu, a l'hora de preparar el discurs i de plantejar què havia d'explicar aquí avui de la CUP de Tarragona i del que volem aconseguir a Tarragona, me n'he recordat de la sort que vaig tenir fa uns anys, que vaig tenir una experiència de lluita en els moviments socials i que guarda un gran símil i un gran paral·lelisme amb l'experiència, l'estratègia i la lluita que estem vivint actualment des de Tarragona i la majoria de CUPs. A final dels anys 80 i al principis del 90, el moviment antimilitarista va centrar els seus esforços en la lluita contra el servei militar i el seu succedani, la prestació social substitutòria. Arreu dels països catalans, però sobretot al Principat, es van constituir el que serien les assemblees d'insubmisos, plataformes d'unitat que eren constituïdes per moviments socials i populars que lluitaven contra el servei obligatori. Aquestes assemblees unitàries, formades per col·lectius de l'esquerra independentista, ateneus, entitats antimilitaristes, organitzacions antiimperialistes i un gran etcètera, i on no hi tenien cabuda alguns partits polítics institucionals, centraven la lluita en la defensa dels drets de les persones, de la discriminació del gènere, dels pobles oprimits, contra l'imperialisme, dels exèrcits i tantes altres coses. Aquesta lluita centrava l'estratègia en la participació i implicació dels quintos, que eren cridats a files. Els quintos eren la cara de tot un moviment. Es presentaven a files i un cop allí es declaraven insubmisos, cridant a la desobediència, denunciant la seva incoherència, la seva merda de sistema, i ho feien allí, on feia més mal, a les entrenyes, a les seves casernes, als seus camps de maniobres, als ajuntaments. L'any 95 jo ja era objector de consciència i l'Ajuntament de Tarragona, que llavors estava manat per CiU, em va reclamar per fer la prestació social substitutòria. En aquell moment em vaig plantejar si havia d'anar a files. Els meus dubtes van arribar a orelles d'un convergent. I aquest convergent em va fer arribar una proposta. Sabeu quina era aquesta proposta? Em va dir: si vols pots fer el servei social tot netejant la merda de la mulassa. La mulassa del seguici popular. Diu, aquesta proposta ve a seguir una mica la línia de convergència del que ha fet durant 23 anys, d'endollisme, d'anar que... Em van dir, diu, quan a Madrid vegin que un català està traient la merda d'una mulassa, que ells no sabran què és la mulassa, es faran un fart de riure. I tu, mentrestant, t'aniries escaquejant. Aquella no era més que una proposta de qui dia passa any empeny. La típica proposta de convergència, la de ara no toca, la del peix al cove, la de qui dia passa any empeny, i anar trampejant. Bé, la resposta va ser que no. Des d'aquest moment vaig tenir clar i vam tenir clar què havíem de fer i què és el que volíem i què és el que volem ara. L'estratègia consistia o consisteix bàsicament en anar seguint el seu joc, acceptar ser un quinto o ser un candidat, portar els papers a l'administració o a la junta electoral, anar a les reunions, contestar les preguntes dels periodistes, bàsicament seguir el seu joc institucional. I van dir des de l'Ajuntament: oi, quin bon xiquet! Diu, podem posar a fer la prestació de serveis socials amb els usuaris d'extoxicòmens i exalcohòlics. Llavors a mi no em veien quan feien els concerts aquí a la Palma. Llavors ho van penjar al taulell de l'Ajuntament. Avui ho han penjat al butlletí oficial de la província. En el muntatge que vam preparar llavors, vam preparar una presentació que sempre anava recolzada per unes persones reconegudes, personatges de la cultura, polítics. I n'hi va haver un de polític, que és d'aquest poble, que és de Reus, que té poc més de 50 anys i que estava al Parlament fins fa no gaire i que s'ha hagut de jubilar, tot i que ella ha quedat una pensió vitalícia, que va dir que vindria, que donaria suport, que ells estaven en aquestes lluites i des de llavors encara els estem esperant. Aleshores, com ara, vaig donar la cara, però no era sol, darrere hi havia tot un moviment. El dia de la presentació vam anar a l'Ajuntament, lloc on havia de fer el servei. I a la sala de plens de l'Ajuntament, igual que farem el dia 22 de maig, direm ben alt que venim des de baix i que som pirates i que venim a desobeir civilment i institucionalment. Direm ben fort que els ajuntaments no són aliens al que passa, que ells també són responsables de les ànsies imperialistes, de les privatitzacions, de les retallades, de les discriminacions de gènere, de raça, de sexe, i que què pensen fer? Si també faran com abans que ens van denunciar, si també ens reprimiran. Aquella vegada, jo a la sala de plens només jo donava la cara. El dia 22, a la sala de plens, també hi haurà amb mi el Jordi, la Mandi, la Mireia, el Santi, la Mercè, la Laura, el Ferran, el Jordi, un altre Jordi, el Pesca, l'Estanislau, la Laia i l'Aitana. Com tots sabeu, la batalla aquella la van guanyar i aquesta també la guanyarem. Visca la terra!